on davant la proposta de la pujada de l'IBI del govern de Junts, des d'Igualada Som-hi teníem dues opcions. Sí, informem a la ciutadania de manera transparent. Hi havia dues opcions avui en aquest debat d'ordenances fiscals i pressupost. Primera opció, condicionar el govern per rebaixar la pujada anunciada i reduir l'impacte a la ciutadania al mateix moment que garantim les finances de l'Ajuntament. Segona opció, votar-hi en contra i que el govern aprovés els comptes directament sense cap negociació ni rebaixa. La impossibilitat de fer un govern alternatiu al de Junts pel veto de la CUP cap a la nostra formació fa que encara que el govern perdi avui la votació al ple, i això ho han de saber vostès perquè ningú els ha explicat segurament, encara que el govern perdi la votació al ple, al cap d'un mes aquest govern pot aprovar de manera automàtica els comptes tot fent servir el recurs de la moció de confiança, un recurs previst a la llei per quan es tramiten ordenances fiscals i pressupostos. Entre negociar i aconseguir rebaixar la pujada de l'IBI de Junts o desentendre'ns de la situació, nosaltres hem negociat. Altres s'han dedicat a fer molt soroll. Hauran de donar les seves explicacions de què és el que han fet aquestes darreres setmanes. El grup municipal d'Igualada Som-hi, PSC Igualada Oberta, hem obligat el govern de Junts a rebaixar la pujada de l'IBI que havia proposat en un inici. Perquè els ho torno a repetir, vagin a la llei, vagin al BOE. La llei preveu que si un govern perd la votació d'ordenances i pressupost i en el plaç d'un mes no hi ha un govern alternatiu amb una altra proposta d'ordenances i pressupost, cosa que no passaria en aquest Ajuntament perquè la CUP ja abans de les eleccions va dir que vetava un govern alternatiu, que vetava la nostra formació per formar part d'aquest govern alternatiu, la situació seria que d'aquí un mes aquesta proposta del govern de Junts s'aprovaria de manera automàtica, sense rebaixa, sense negociació, sense poder-la condicionar. Nosaltres ens hem arremangat per condicionar-la i per intentar minorar la pujada prevista. Haguéssim pogut plegar-nos de mans o haguéssim pogut fer 3.000 tuits o clavar 3.000 cartells. Però el resultat, i avui votar en contra, però el resultat seria que la pujada s'aprovaria tal qual estava. Perquè això la llei ho preveu. Per molt segurament és nou i ha influenciat segurament a la intoxicació del debat polític d'aquests dies. Però les opcions són aquestes i no ens en podem inventar una tercera. Hem aconseguit una contenció de la despesa de més de 800.000 euros, de contenció de la despesa a l'Ajuntament, el que es tradueix en una reducció de l'IBI del 4% respecte a l'11% que proposava Junts. Per tant, quedarà en un 7%. Per entendre'ns, perquè segurament ningú ho ha explicat tampoc aquests dies i no tenen per què saber-ho vostès. Els ho expliquem. Amb aquesta baixada, nosaltres el que aconseguim és que el rebut mitjà passi a ser d'uns 30-40 euros de pujada a l'any. D'aquesta pujada estem parlant. Les famílies que reben un rebut mitjà estaran pagant a l'entorn d'uns 30-40 euros de més en un any. A més de rebaixar en un 4% la pujada que pretenia fer el govern de Junts, Igualada Som-hi també hem aconseguit aplicar un recàrrec del 50% de l'IBI als pisos que estan permanentment buits. Hem insistit en tenir un mecanisme per fer pressió a tots els propietaris de pisos buits que els portin buits de manera permanent, durant molt de temps, que faci molt temps que no estan a lloguer, per pressionar-los amb aquesta pujada del 50% de l'IBI per a aquests pisos buits perquè els posin a lloguer. Dins les condicions d'Igualada Som-hi també hem fet l'exigència d'altres aspectes com és la reducció del 50% de l'IBI, la meitat de l'IBI, per les llars que instal·lin plaques fotovoltaiques i també la rebaixa del 50% de l'IBI a aquells propietaris que tinguin un pis per llogar i el lloguin a través de la borsa d'habitatge de l'Ajuntament. I també hem aconseguit una altra cosa que segurament ajudarà a moltes famílies. Hem demanat que el pagament de l'IBI es fraccioni en 4 parts al llarg de l'any per a aquells que ho necessitin. 4 fraccionaments al llarg de l'any. Teníem dues opcions, condicionar el govern per rebaixar la pujada anunciada o votar en contra i que el govern aprovés els comptes directament sense cap negociació ni rebaixa. És agradable? No. Si algú es pensa que estem fent això perquè ens divertim i que avui ens hem llevat, ai, quines ganes que hi ha al ple d'ordenances i pressupost, evidentment que no. Com per vostès tampoc és agradable haver rebut aquesta notícia i estar avui aquí al ple, que els agraïm que estiguin seguint el ple municipal i participant del debat públic. És còmode? No. És injust per molta gent? Evidentment que sí. Quantes vegades diu la ciutadania? Els polítics només pensen en les eleccions i no en les properes generacions. Avui el que estem fent aquí és no pensar en les properes eleccions, pensar en les properes generacions i sobretot pensar en tenir un ajuntament viable, on les finances quadrin. I aquesta és la responsabilitat que avui nosaltres estem assumint, malgrat que tingui un cost electoral.
perquè per altres la posició còmoda és el no a tot, desentendre's, no tenir propostes i no ser conscients de tota la situació que hi ha.